Els Mossos d'Esquadra han fet públic a través d'una nota de premsa la denúncia a dos homes per conduir sota els efectes de l'alcohol i pertinença d'armes de foc. Dissabte passat, 15 de febrer, als vols de les 6 de la tarda, una patrulla dels Mossos d'Esquadra de Berga va aturar un vehicle a la carretera C-16 Nord a l'alçada del túnel de Berga, després d'observar una possible infracció de trànsit. Al cotxe hi anaven dos homes de 66 i 62 anys, veïns de Sabadell i Terrassa. El conductor va explicar que tornaven de caçar en un vedat del Berguedà, després de donar positiu de 0,56 mil·ligrams en la prova d'alcoholèmia. Els Mossos van escorcollar el vehicle i van trobar dos rifles de caça major i un carregador il·legal amb més capacitat de l'autoritzada per caçar amb armes semiautomàtiques, així com diversos tipus de munició, emissores i matxets. La policia també va realitzar la prova d'alcoholèmia a l'acompanyant, el qual va donar positiu de 0,20. Totes dues persones van ser denunciades pel reglament que prohibeix portar armes de foc sota l'efecte de begudes alcohòliques. A més, la policia també va denunciar el conductor per tinença del carregador il·legal i conduir amb una taxa superior a 0,25 d'alcohol. Les dues armes i el carregador il·legal van ser decomissats pels Mossos d'Esquadra.